Bon dia a tots, mancoau. Soc un valencià cabrejat. Avui vull parlar de com una paraula demostra la hipocresia i falsedat del pancatalanisme. L'altre dia, el senyor ministre de Cultura, José Manuel Rodríguez Uribes, publica en Twitter, més o manco, que entre les llengües que se parlen en Espanya està el valencià. L'home no digué ni més ni manco que lo que diu el nostre estatut, que així en València se parla el valencià i el castellà, òbviament, però que la llengua que parlem així és el valencià. Bo, li caigueren les hòsties de canto, li digueren més que a un gos, per dir lo que diu el nostre estatut autonòmic. Els talibans de les subvencions isqueren a posar-lo verd. Sí, eixos que viuen dels milers d'euros de les subvencions, com Escola Valenciana o Òmnium Cultural. Bo, fins ací, res extraordinari, però sí curiós. Passaren uns dies i el senyor Baldoví feu un discurs en el Congrés defenent el valencià davant del castellà. Un discurs que qualsevol valencianista el podria afirmar sense problemes, si no tot, en un 90%, perquè és un molt bon discurs. I què va passar? Que ningú dels que van lapidar al ministre va dir ni mu. I com és possible si els dos han dit valencià? Molt simple. Els talibans de les subvencions saben que Baldoví i Compromís, quan diuen valencià, volen dir català. Però quan no poden dir-ho, perquè si no es faria pedreboig, doncs diuen valencià. Encara que ells volen dir ben clarament català. I així l'hipocresia del pancatalanisme. Una sola paraula, la mateixa, segons qui la diga, és una blasfèmia o és un acte de valentia. Toca't els collons. Iscar Compromís foren valents i parlaren clar, i no mentiren, però una volta més se demostra que no tenen ous i que són uns hipòcrites. Espavileu, valencians, i mireu lo que vos estan fent. I per acabar, una cita de Fyodor Dostoyevsky. La verdadera veritat és sempre inverosímil. Au, cacau.